L'hoquei Bigues va sumar diumenge la segona victòria de la temporada, a l'imposar-se per 3-2 a l'hoquei Sant Cugat, en un maig en el qual les de Mariona Carmona van ser molt superiors durant els 40 minuts de joc. Bé, molt bé, la veritat és que amb aquesta victòria fem un pas endavant perquè portàvem una rutina de que no guanyàvem cap i necessitàvem una mica doncs, agafar un partit i guanyar-lo i lluitar i continuar endavant, que per això estem aquí. Ja des d'un bon inici, les vallesanes van sortir molt endollades, van portar la veu cantant i van gaudir de bones ocasions per avançar-se al marcador. No va ser, però, fins al minut 12, quan l'hoquei Bigues va inaugurar l'electrònic, quan Laia Pera, aprofitant un ràpid contraatac, va enviar l'esfèrica al fons de la xarxa, amb un precís xut des de la frontal de l'àrea. Tanmateix, l'hoquei Sant Cugat va aconseguir la igualada pocs segons després, en la següent jugada, quan Judit Navarro va rematar la bola a la frontal de l'àrea i va sorprendre la portera local. Lluny de baixar el cap, l'hoquei Bigues va seguir gaudint d'ocasions de gol. La més clara, una pena màxima que Vanessa Garcia no va poder transformar. Un gol que sí que arribaria 20 segons del final del primer temps, quan Gemma Cristòfol va aprofitar una bona assistència de Laia Pera i amb un bon remat des de la frontal va posar el 2-1 a l'electrònic. A la represa, les de Mariona Carmona van seguir portant el ritme i dominant el joc i només van tardar 3 minuts en augmentar l'avantatge, amb una bona jugada de Vanessa Garcia que va posar el 3-1 a l'electrònic, amb un gol de mèrit des de darrere la porteria. L'hoquei Sant Cugat no va tenir capacitat de reacció i, tot i gaudir d'alguna ocasió de gol, no va saber tornar-se a posar el partit. Abans de la botzina final, l'hoquei Bigues encara va poder augmentar l'avantatge amb una brillant jugada de Gemma Cristòfol, però el seu remat el va refusar la portera visitant. Jo penso que les hem collat molt bé al principi, amb tota la primera part que les hem deixat jugar poc, i la segona part, clar, amb un 2-1, amb un marcador a favor, també la cosa pinta diferent, no? Nosaltres hem fet uns petits canvis dintre de l'equip i penso que han sumat, avui han sumat. Una victòria que trenca una mala ratxa de resultats i que dona molta moral a les vallesanes, que actualment són desenes amb 8 punts. La setmana que ve, les de Mariona Carmona visiten la difícil pista del Voltregà, segon classificat, una bona oportunitat de demostrar la seva vàlua contra un dels equips més potents del campionat.